Solsona ha viscut un cap de setmana farcit de màgia. El festival Tria una carta, impulsat per l'Ajuntament i l'il·lusionista solsoní Pere Rafart, va ser tot un èxit en la seva primera edició. Des de divendres i fins diumenge, diversos espais de la ciutat van acollir espectacles i tallers per diferents públics on la màgia n'era el protagonista. El plat fort, però, va ser dissabte a la nit, quan es va viure una gala única, farcida de sorpreses, i on Rafart va estar acompanyat d'alguns dels seus millors companys de professió a nivell mundial, i van assistir en dos passis prop de 250 persones. Està molt positiu, la gent de moment està molt contenta i surten encantats i encantades dels shows. La veritat és que estem supersatisfets. La gala va comptar amb la participació dels mags Jonio, Danida Ortiz, Jan Frisch i Juan Esteban Varela. A veure, jo comptava que vindria gent, però sí que és veritat que ens ha sorprès molt que es venguessin totes les entrades tan i tan ràpid. De fet, és una mostra de confiança perquè això ens permet plantejar diferent i fer-ho amb més magnitud de cara a l'any que ve, amb més aforament o amb més passes. El públic assistent va acabar formant part de l'espectacle d'una manera molt activa. Molts d'ells van acabar pujant a l'escenari i participant als diferents números dels companys del sector de Rafart. La bona rebuda que ha tingut el festival ja fa pensar que els organitzadors repetiran. Doncs bé, ha sigut fantàstic veure que en poc de 24 hores, una miqueta més, es venen totes les entrades. Ens sentim una mica com els Rolling Stones o Coldplay, no? Al final ens plantegem que si hi ha pròximes edicions, doncs a lo millor ho hem de preveure i inclús ampliar aforaments i ampliar espectacles. Tria una carta ha estat la primera col·laboració de Pere Rafart amb l'Ajuntament de Solsona. La iniciativa retorna l'il·lusionista solsoní a la seva ciutat en una atapeïda agenda que el fa recórrer el planeta des que va començar a ser reconegut al Campionat Mundial de Màgia de la Federació Internacional de Societats Màgiques, amb la segona posició en cartomància el 2018, un premi que va revalidar l'any passat.